Bon vespre, el cap de setmana acaba amb més niguls. Aquestes ennigulades mitjanes, ennigulades altes, han estat protagonistes aquestes darreres hores. Avançaven de sud cap a nord i han deixat aquesta hora baixa amb el cel en general bastant tapat, amb temperatures que avui han davallat respecte als valors que tenien ahir, una davallada però que haurà durat poc, perquè a partir de demà, aquesta pròxima setmana que comença l'estiu astronòmic, es notarà també pel que fa al termòmetre, té tendència a pujar. Per altra banda, el sol serà el protagonista en general durant els pròxims dies. Ara ho comptarem primer tot repassant el que ha passat i començant amb aquestes imatges d'avui migdia des de Sobremunt cap en el ponent de Mallorca, amb aquests cirruts, cirrustrats, aquests niguls prims, i també aquesta bona visibilitat que teníem durant tota la jornada d'avui. Fixeu-vos des del Massanell, espectacular aquesta fotografia, aquestes esteles de condensació dels avions i el que dèiem, en general, bastant bona visibilitat. Des de Solla, aquestes onades que arribaven a superar el metre d'altura, cap a punts del nord de l'arxipèlag, de matí i migdia, amb el cel en general bastant destapat, també sobretot des de Menorca, Benidalí. En aquest cas, des de la badia de Palma, anaven arribant ja aquests niguls i fixeu-vos avui cap vespre del ponent mallorquí ja aquest cel bastant blanquinós i ja aquestes darreres hores, com dèiem, el cel tapat. Imatge que ens arriba des del port de Solla. I canviem de continent, anant cap a la Xina. Imatges habituals que es repeteixen cada estiu. Ha començat ja l'època de la pluja en aquest indret d'Àsia, inundacions que afecten molts indrets del centre i del sud d'aquest país, ja amb més de 60 persones que han perdut la vida. I ja ho veiem, són inundacions habituals d'aquesta època de l'any durant l'estiu que afecten gran part d'aquest país asiàtic. Aquí, com deia, en situació de tranquil·litat, en temperatures que avui han quedat bastant més curtes, sobretot cap a punts del nord de les illes. Fixeu-vos aquests valors de 23 graus a Pollença, 22 a Calabona, 23 a Sorta i a Menorca, entre aquests 24 i 25 de Ciutadella. Per altra banda, aquí on més s'enfilaven era cap a punts del sud i també del ponent, 27 graus a Palma, 28 a Serràpita, que contrasten amb aquests 22 del nord-est de Mallorca, i també a Eivissa i Formentera, valors que es movien entre els 24 i 26 graus. Situació, com dèiem, marcada per aquestes temperatures que han pujat i la previsió per aquestes pròximes hores pel que fa al termòmetre és que tenen tendència a pujar. Ja ho dèiem, aquesta pròxima setmana es notarà aquest ascens. Matinada, que no serà fresca ni molt, manco valors de 15, 16, 17, fins i tot 18 graus arran demà. I demà migdia puja la temperatura, ho farà sobretot en el nord de l'illa de Mallorca. Fixeu-vos amb aquests valors que superaran els 30 graus. Anem a veure com provem les imatges del satèl·lit Meteosat, imatges que mostren de matí i migdia, com dèiem, de cel destapat, i a partir del cap vespre anaven avançant aquests niguls i ja a darrera hora del dia també afectaven l'illa de Menorca. Anem a veure el mapa isobàric, ens indica una situació marcada per l'anticicló, un anticicló que afectarà gran part del continent europeu durant aquestes pròximes jornades. I per dimarts també continuarem xerrant d'aquesta estabilitat, aquesta baixa que afectarà punts sobretot de l'occident de la península ibèrica. Aquí no esperem que ens arribi. Així, per tant, previsió per demà a Eivissa i Formentera. De matí, primeres hores, encara quedaran restes d'aquest niguls que ens afecten a hores d'ara, però serà una de les primeres bandes on es vagi destapant. I en general xerrarem d'un dilluns de cel estirat en aquest indret amb temperatures que tenen tendència a pujar, sobretot cap en el nord de l'illa d'Eivissa, vents que bufaran febles amb embat durant les hores centrals de la jornada. A Mallorca també, primeres hores del dia, encara restes de niguls, aniran avançant de ponent cap a llevant, amb el cel destapat ja a partir de mitjan de matí i migdia, i el que comentàvem, temperatures que pugen cap en el nord, nord-est de Mallorca, sense canvis, aquí on avui han quedat més elevades, amb aquest vent que bufarà feble, embat cap a les hores centrals del dia, i a la mà xerrarem de marejal, només en radals de maró cap a punts del nord i est de Mallorca. Menorca també, aquest ambient de tranquil·litat, a primeres hores encara en qualque nigul, i després el cel s'anirà destapant amb temperatures que tenen tendència a pujar, sobretot el que dèiem, les diurnes. Veiem la previsió per dimarts, continuarem xerrant d'estabilitat, de tranquil·litat, i per aquest dia sense nigul.
cel destapat de principi final de la jornada arreu de les illes, temperatures màximes que tenen tendència a continuar pujant, valors de 32, fins i tot 33 graus cap a punts de l'interior de Mallorca, amb aquest vent que bufarà feble, domini de l'embat, i a la mà xerrarem de marejol en radals de maró a punts del canal de Menorca. Per demà, situació marítima ja més tranquil·la que la d'avui, aquests vents que bufaran com a molt força 2, qualque cop de força 3, cap a punts de Menorca a primeres hores del dia aquí en radals de maró, però la resta de l'arxipèlag xerrarem de marejol, per tant, aquesta situació marítima més que tranquil·la. I l'abans de previsió de la setmana anirà avançant amb aquest ambient tranquil, fins i tot dimecres encara amb temperatures que podrien pujar de manera lleugera, amb valor ja d'estiu, sobretot durant les hores centrals del dia, més núvols a Mallorca i Vic i Formentera i més cel més destapat cap en el nord de les illes. Per dijous aquesta mateixa situació de núvols prims, però en general xerrarem de bastant de sol. I per divendres aquesta mateixa situació, amb temperatures que davallarien lleugerament cap a Menorca, també cap a punts del nord de Mallorca, lleugera entrada de vent de tramuntana, en canvi, sense canvis, cap a la meitat sud de l'arxipèlag. Així, per tant, començant setmana, i ho feim amb una situació més que tranquil·la, perquè va, ho feim amb més imatges d'avui. Que vagi bé.